Avui al Vallès Educa ens aproparem a dos centres educatius per conèixer els seus projectes que impulsen els equips docents. Començarem al Vallès Oriental visitant l'Institut Marta Mata de Montornès del Vallès i descobrirem el seu projecte de comunicació treballant de forma transversal i competencial. I acabarem el programa a Terrassa per conèixer el projecte que impulsen conjuntament dos centres educatius veïns, com són l'Escola Pública La Naspa i Giral i el Centre d'Educació Especial Crespinell. Un projecte educatiu que es va començar a formar fa 26 anys i que han consolidat amb molta feina. Comencem! Iniciem el programa d'avui visitant per primer cop Montornès del Vallès. Concretament, anem fins l'Institut Marta Mata, on volem conèixer el seu projecte de comunicació. Un programa educatiu impulsat per l'equip docent i que va néixer des de l'obertura del centre fa 10 anys. Aquest projecte ja va sorgir a l'inici de l'Institut, ara farem 10 anys, fa 10 anys. A l'analitzar la quantitat d'informació de tipus audiovisual que rebien els nostres alumnes, no només audiovisual, sinó d'imatges, de tota mena. No? I aleshores ens va semblar interessant engegar un projecte per transmetre eines a aquests alumnes perquè poguessin analitzar tots aquests impactes que reben al dia, que són moltíssims. Doncs el projecte de comunicació va néixer ja fa molts anys, era una idea de l'equip directiu que va formar aquest institut, i la idea era una mica educar els alumnes en aquesta nova era digital, no? Els alumnes són nadius digitals del segle XXI i havien de dominar les eines. Llavors la idea que es va, diguem, crear era dotar cada curs d'alguna matèria en comunicació. Per mi és un projecte molt interessant que té l'Institut i que el que fa és posar en pràctica tots aquells aprenentatges que fan els alumnes a les classes, no? Dintre de projectes que després puguin tenir una miqueta de projecció via, per exemple, el que és la ràdio, via internet. Aleshores ho fem des de dos vessants. Una és ells com a receptors i ells com a emissors, intentant alhora treballar una sèrie de valors, o sigui, més que de valors, que siguin crítics amb allò que veuen i amb allò que perceben i que ho consumeixen com si fos aigua. Els alumnes del Marta Mata fan diferents matèries específiques del projecte i compten amb diferents mitjans de comunicació. Repartits pels diferents cursos d'ESO, els alumnes de l'Institut realitzen ràdio, compten amb dues revistes digitals i amb una plataforma de televisió per internet. Tota la producció audiovisual que realitzen els alumnes té com a objectiu treballar d'una forma transversal totes les matèries comunes, incidint també en l'educació d'aprenentatge-servei. Bé, el projecte de comunicació el que intenta és treballar les matèries transversalment, les competències bàsiques. I nosaltres considerem que hi ha unes competències que són fonamentals, no? Com la comprensió lectora, l'expressió escrita, l'expressió oral, i tot això està al voltant de la comunicació. Tenim un bloc, que en diem de SMS, que seria un bloc d'anàlisi i de notícies que ells fan. Tenim la revista digital, que aquesta fan els de quart, després tenim la ràdio, i després tenim també Enfoc. Enfoc és el lloc on editen vídeos. És transversal perquè són matèries que en necessiten això, expressar-te oralment, escriure, pensar, calcular, etc. I llavors la transversalitat també ve de les altres matèries, les ordinàries, perquè nosaltres el que intentem que és que aquestes matèries que són de comunicació recullin tot el que s'està treballant, sigui a matemàtica, sigui a llengua. Ells, per exemple, en les assignatures de llengua, ells el que fan és treballar doncs, tot el tema de redacció i de buscada d'informació, no? Llavors, a mi em sembla que això és molt important, és traslladar el que ells estan aprenent en les classes de llengua catalana, de llengua castellana o d'anglès, que en algun moment han fet alguna cosa en anglès, llavors ho traslladen a la ràdio i li donen veu. Treballar de forma transversal ens aporta globalitat. Els alumnes normalment estan a l'aula i diuen això és mates, això és ciències, això és lletres. I quan resulta que estàs parlant de socials, de tants per cent, et diuen, és que això és mates. No, és que aquesta globalitat la perden. No?
El fet de treballar transversalment és com treballar en projectes, és a dir, sumes de tot arreu. Bon dia, Institut Marta Mata. Us parla Nius Rim, la ràdio del nostre institut. Per tal que el projecte de comunicació funcioni de forma correcta, és essencial aconseguir un alumnat implicat i compromès amb les plataformes comunicatives que impulsa l'Institut. Els joves del Marta Mata s'han d'involucrar en el dia a dia del centre, estar atents a les novetats que es puguin produir a les classes i fer entrevistes als protagonistes. És per això que cada classe compta amb un delegat de comunicació. Aquesta implicació s'aconsegueix treballant el dinamisme de les assignatures de comunicació i que els joves siguin els protagonistes del bon funcionament dels seus mitjans de comunicació. Crec que les produccions que són visibles a la nostra web, alguns dels premis que ens han donat en produccions als nostres alumnes, doncs demostren, no?, que els hi agrada. I ho veus, per exemple, quan ells són els encarregats això, doncs de fer tota la producció d'una festa i veus com ho fan amb il·lusió i com s'impliquen. Sí, la implicació de l'alumnat és necessària i, a més, és la que porta la vida a tot això, no? És a dir, ha de sortir dels mateixos gran quantitat de notícies o de fets que després els traslladen a les plataformes aquestes, no? Normalment els hi donem temes que ells vulguin tractar, no? És molt recurrent que a ells els agrada molt parlar de l'esport, no? I aleshores, doncs, bueno, els diem, vale, doncs hem de parlar de l'esport, has de buscar la notícia i has de redactar-la. I has de veure que després, quan fem el muntatge del programa, el fem tan eficaçment i tan ràpidament que aquesta notícia no quedi desfasada, no? I a mesura que ells van coneixent com funciona la matèria, ells també es van sentint més còmodes i van aportant idees. I totes les idees són recollides perquè al final la matèria la fan els alumnes. Si els alumnes volen fer un reportatge, per exemple, aquest últim reportatge que hem fet aquesta setmana era sobre el gran recapte, automàticament es fa el reportatge al gran recapte, perquè la idea és que ells puguin treballar d'allò que a ells els interessa. Si tu fas, redactes, doncs, prepares el que ha de ser, doncs, un telenotícies, l'has de preparar bé i has de procurar que quan parlis, doncs, parlis bé i se t'entengui. I si cal, doncs has de tornar a enregistrar, a gravar-ho. I això és un aprenentatge fabulós pels alumnes. Fins aquí News Rim. Fins la propera setmana, Marta Mata. I que tingueu un bon cap de setmana. I molta força, que ja s'acaba el trimestre. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. Però si el projecte de comunicació requereix uns alumnes implicats i dinàmics, l'equip docent del centre no es pot quedar enrere. Cal tenir en compte que, tot i la formació dels professors, no són especialistes en mitjans de comunicació, fet que implica una formació contínua. A més, la programació de les matèries les fan els docents, ja que les assignatures les han creat ells mateixos. Aquesta forma de treballar dels professors requereix un equip docent flexible, dinàmic i compromès. Si tu no tens al darrere un professorat molt implicat, doncs no el projecte. Perquè, lògicament, totes aquestes matèries les hem creat nosaltres. O sigui, no són matèries que tinguin llibres al darrere, sinó que hi ha un professor que ha anat fent una programació, no? I, a més, és totalment original. O sigui, tot el que és en foc, revista, el que... Vull dir, és la programació que ha fet cada professor. Jo crec que si el professor està implicat, traspassa aquesta implicació, aquest compromís als alumnes, i els alumnes s'impliquen molt més, i d'aquesta manera és com, no?, és encomanar la il·lusió que tu tens per aquesta matèria, o
el significat que tu li dones a la matèria. Per què tu creus que és important? Si tu creus que és important, automàticament ells tenen aquesta implicació que tu els estàs demanant. Per tant, necessitem gent que s'ho cregui, professors que s'ho creguin. I per sort, doncs, tenim un nucli de professorat que fa anys que l'hem pogut mantenir, que continuen a l'institut i que es creu el projecte de comunicació i per això l'hem pogut tirar endavant. Però és evident que si no hi ha un professorat al darrere que digui, faci el pas a dir, doncs, deixo el llibre sinó, i començo a fer matèries doncs, més creatives, més creacionals i que siguin més atractives pels alumnes, doncs, difícilment es pot tirar endavant el projecte. Bé, un cop hem revisat què vam fer la setmana passada, redistribuïm els grups, redistribuïm les seccions, cada parella sap quina és les seccions amb el que ha de treballar aquesta setmana, sap com s'ha d'administrar, on ha de buscar les notícies i a partir d'aquí treballarem aquestes 3 hores de la setmana, recordant que el límit d'entrega de les notícies són el dissabte a les 8 del vespre. El principal objectiu del projecte és aconseguir que els alumnes treballin d'una forma competencial i transversal, i convertir els joves de l'Institut Marta Mata en protagonistes dels seus propis aprenentatges. Però un objectiu secundari, i no per això menys important, és intentar que els aprenentatges i la feina que fan els alumnes traspassi els murs de l'Institut. Tot i que està costant molt aconseguir-ho, mica en mica i gràcies a les diferents plataformes comunicatives, el Marta Mata cada cop és més present al dia a dia de Montornès. Nosaltres l'únic que fem és dir, el que estudiem aquí ha de servir de cara a l'exterior, ho han de poder llegir una persona, ho hem de poder comunicar, perquè que tu facis una redacció o facis un escrit per tu mateix o vale, pel teu professor, doncs, tenim el demèrit, però és molt més interessant si tu fas aquell escrit i ha de sortir a l'exterior. Però encara no ens hem obert tant. Vull dir, és una cosa que queda dins del nostre espai, que els pares o les famílies poden consultar a través d'internet, però encara no hem assolit el anar fora. És a dir, si creixem més, si podem aprofundir, si els nanos s'interessen i es comprometen, no estaria malament. La idea és aquesta, o podria ser aquesta, però això és molt difícil. Tot i que, per exemple, a la ràdio sí que podem dir que, per exemple, nosaltres hem fet algun programa i aquest programa l'hem portat després a la ràdio perquè ells consideressin la possibilitat d'emetre'l, no? És que som una de les veus del poble, no? Per això hem de comunicar tot el que fem, però també ens hem d'implicar amb el que es fa a Montornès, no? I si hi ha activitats, hi ha coses, doncs nosaltres també les hem de promocionar a través dels nostres mitjans de comunicació del centre i ens hem d'implicar amb algunes de les activitats. I això és una de les coses que intentem fer. El que passa que és complex. Els alumnes de l'Institut Marta Mata s'han convertit en uns grans dinamitzadors de la vida comunicativa del seu poble. Però a banda de ser emissors d'informació, els joves són receptors de mitjans de comunicació. És per això que el professorat també aprofita el projecte per ensenyar com funcionen les ràdios, televisions i diaris i ensenyar que cal ser crítics i que s'han de contrastar les informacions. Tenim una assignatura que hi ha, que és bàsica, que és anàlisi de programes televisius. Aquí és veritat que es treballa bastant el tema tele, però, per exemple, es treballen els informatius. I els informatius ja comencen a treballar per la premsa en paper i es passa després als informatius a televisius, no? Com es munta i tal. I aleshores aquí es treballa les notícies. En el cas de la revista digital és molt evident quan tu veus la mateixa notícia tractada en dos diaris diferents, com ho mostra un, com ho mostra l'altre, fas la reflexió amb els nanos i automàticament, no? Ells veuen com ho diuen uns, com ho diuen altres i què hi ha al darrere del com ho estan dient. Llavors sí que aquesta diguem que és una de les tasques boniques de la matèria perquè al final és això el que ells acaben consumint a fora. Consumeixen televisió, consumeixen internet, consumeixen tot aquest tipus d'informacions poc contrastades. Això es fa aquí, però també es fa també a les assignatures ordinàries. Es fa a català, es fa castellà, per exemple, fan informatius que ells elaboren les notícies i després les graven. Per tant, aquesta reflexió de dir què ens diuen, com ens ho diuen i llavors com ho diem nosaltres, és a dir, el mateix codi que nosaltres intentem descobrir que ens ve cap aquí, l'apliquem nosaltres quan nosaltres som emissors, no? I els mitjans, normalment, sí que intentem despullar-los i veure la importància que té. I en té entenem moltíssima. Marxem de l'Institut Marta Mata de Montornès del Vallès.
Donem les gràcies al seu alumnat i al professorat per la seva tasca i per deixar-nos passar el matí amb ells. Fins aviat! Comencem el darrer reportatge d'avui a l'hora del pati de l'escola La Naspa Giral de Terrassa per conèixer el projecte educatiu conjunt que impulsa aquest centre públic amb l'Escola d'Educació Especial Crespinell. Però per què comencem el reportatge al pati? Ho fem perquè fa 26 anys va començar aquesta història de col·laboració conjunta compartint el pati de l'escola, un punt d'inici pràctic que ha donat pas a un projecte educatiu molt interessant i beneficiós. Som dues escoles que fa l'any passat vam fer l'aniversari, ja fa 25 anys que tenim un projecte en comú. Dues escoles que estaven una al davant de l'altra i que ens miràvem a través de les finestres i dels patis. Nosaltres som una escola molt petita i sempre hem tingut una idea que pensem que és bàsica pels nostres alumnes. La idea de que ells formen part d'una societat i que han d'estar presents. Va començar perquè els alumnes més petits de l'escola vèiem que podien compartir l'esbarjo amb els alumnes de l'escola ordinària. Els hi vam anar a proposar, ells ens van dir que sí, i llavors, fruit d'això, d'aquesta relació que hi havia entre les mestres, un dia vam dir, mira, avui ara anem a veure les fulles com cauen al Montseny, nosaltres també, per què no hi anem junts? I així, a poc a poc, vam començar pels alumnes petitons i llavors vam anar incorporant grups per sota, de manera que va haver-hi un moment que ho fèiem tota l'escola. I bé, d'aquí va començar una relació amb la qual ara compartim moltíssimes coses. Compartim sortides, compartim activitats, compartim una setmana cultural, colònies... Però el projecte no és només compartir, sinó que va molt més enllà. És la integració dels nens d'una escola d'educació especial amb una escola ordinària. És un projecte que bàsicament pretén que els nens de les dues escoles puguin compartir, puguin aprendre junts, puguin disfrutar junts i puguin acompanyar-se al llarg de la seva escolaritat. Jugar conjuntament i compartir un espai ha donat la possibilitat que els nens i nenes de l'escola La Naspa i del centre educatiu Crespinell comencessin a col·laborar d'una forma més intensa. Nosaltres, durant una tarda, vam coincidir amb el taller de manualitats, que arribant a aquestes dates està dedicat a la decoració de Nadal. Però els alumnes no solament comparteixen les manualitats, sinó que també fan conjuntament les sortides escolars, la informàtica i organitzen una setmana cultural, entre d'altres activitats. En definitiva, els dos centres a dia d'avui tenen el mateix projecte educatiu. Fem activitats a dins de l'aula. Tota l'etapa d'educació infantil es fa diferents activitats dintre de les tres grans àrees, que una mica desenvolupa tot el que seria el currículum de l'etapa d'infantil. Fem l'experimentació, compartim sessions de música, dels tallers de plàstica, i també fem psicomotricitat. I veig que els nens van aprenent, que no els costa, com a vegades es pensa la gent, que un nen, perquè té unes certes dificultats o unes certes capacitats diferents, li ha de costar més. No. O sigui, ells aprenen a utilitzar l'ordinador com qualsevol altre nen. El que sí que requereix és molta organització. Clar, nosaltres no improvisem les activitats. Nosaltres, amb les mestres de Crespinell, totes juntes, treballem en equip, treballem juntes la preparació i la programació de les activitats, pensant quines són les que poden beneficiar més els nens, quines poden compartir millor i de quines en poden treure més profit. Requereix molta col·laboració per part de les dues escoles, dels claustres, dels mestres, moltes reunions per poder arribar a acords, coordinar-nos, buscar les activitats que són millor, adaptar-les... Tot això requereix molt de temps. Però per nosaltres ho tenim molt assumit, no ens costa i creiem que és el futur de l'escola. És molt maco perquè la relació que hem establert entre les dues escoles
no és una relació d'obligació, no? Sinó que és una relació molt natural. Els nens i nenes s'han anat relacionant de forma natural i els claustres també. I les famílies també, perquè les famílies també són protagonistes d'aquest projecte. Fan algunes activitats conjuntes, per exemple, a la Setmana Cultural doncs, es fan xerrades, quan fem berenars doncs, és un equip barrejat de pares i mares de les dues escoles. Llavors jo penso que és enriquidor per tothom, pels alumnes, pels profes, indubtablement, i per les famílies també. A banda dels aprenentatges curriculars, el projecte conjunt de les dues escoles de Terrassa aporta que els nens i nenes gaudeixin d'una educació en diversitat. Que els alumnes dels dos centres facin conjuntament gran part de les classes i de les activitats enriqueix l'educació de tots els infants. Els nens i nenes de l'escola La Naspa i del Crespinell comparteixen espais, s'ajuden els uns als altres i treballen en equip. En definitiva, els dos centres aprofundeixen durant unes hores en el concepte d'escola inclusiva. Comparteixen moltes activitats amb els nens de l'escola Crespinell i tot com que ho fan des de petits, des de P3, que iniciem l'experiència, doncs ells és que ja aprenen a conviure amb nens que veuen que són molt diversos, tots som diferents, i aprenen doncs, de la diferència, de la diversitat, aprenen a ser solidaris, a ajudar-se, aprenen que cadascú té unes capacitats diferents uns dels altres i que junts doncs, podem sumar i créixer. Inicialment, quan tu expliques aquest projecte, tu també veus com molt clar que els alumnes de Crespinell, com que són alumnes amb necessitats educatives especials, doncs que són alumnes que segur que treuen molt benefici doncs, de poder tenir les mateixes oportunitats que tots els nens i nenes i en entorns de tothom, no? Però també pels alumnes de la Naspa jo penso que és una oportunitat doncs, de conèixer nens i nenes doncs, que potser tenen dificultats de comunicació i utilitzen pictogrames o comunicadors, o nens i nenes que tenen dificultats doncs, per desplaçar-se i que els poden ajudar o que tenen diferents maneres d'aprendre, i això penso que per ells també és molt enriquidor. Ens enriquim i aprenem de tots. Aprenem dels nostres nens de la classe, però sobretot tenen la referència de models més com si haguéssim normalitzats, d'interessos, de jocs, que els mateixos nens ensenyen als altres. A tots ens agrada jugar, a tots ens encanta doncs, compartir, a tots ens encanta que ens diguin doncs, el bé que fem les coses i una mica que som tots nens, no? Diferents, però som tots nens. Amb moltes coses iguals, però també diferents. Però si l'educació dels nens i nenes hi surt guanyant, no és menys cert que tota la comunitat educativa també es beneficia del projecte. Les famílies dels infants de l'escola La Naspa i del Crespinell comparteixen activitats. A més, l'experiència que aporta el projecte també té un impacte positiu sobre els mestres. Gràcies a treballar de forma conjunta i coordinada, els docents de les dues escoles aprenen diferents formes de fer. Això ajuda a que l'educació que imparteixen als seus alumnes sigui una mica més completa. I guanyen els nens, això per descomptat, tant de les dues escoles. I guanyem nosaltres, perquè per les mestres, almenys per mi personalment, també ha sigut una font d'aprenentatge molt gran. Jo amb aquest projecte m'ha donat l'oportunitat de treballar d'una manera que si no hagués sigut gràcies a això, no ho hagués fet. Jo penso que els profes, al tenir l'oportunitat de treballar conjuntament, ara parlo dels profes d'educació especial, de tenir l'oportunitat de treballar conjuntament amb profes de l'escola ordinària, per nosaltres és molt enriquidor. I per ells jo penso que també és una manera de posar en comú els objectius educatius, que això és el que en definitiva doncs, és l'objectiu de les escoles. I aquesta simbiosi fa que tots, tant d'una banda com d'una altra, doncs, anem aprenent. Es manté una relació molt bonica, és una relació fantàstica. I també penso que és beneficiós també per les nostres famílies, també. És un aprenentatge de convivència, és un aprenentatge de tolerància, és un aprenentatge de solidaritat, és un aprenentatge de fer camí junts. Però si hi ha un fet que destaquen tots els mestres, és constatar que els seus alumnes són feliços amb el projecte. Amb la diversitat a les aules, els nens i nenes estableixen llaços d'amistat i vincles, independentment de quina escola estan matriculats o quines dificultats tenen. Aquest fet ajuda a que s'estigui posant una llavor en els futurs adults que exerciran diverses responsabilitats. Aquesta educació en diversitat que tenen els nens i nenes ajudarà a fer una societat més inclusiva amb els infants que tenen dificultats. I a més penso que això també és fruit de com que els nens i nenes es coneixen des de P3, clar, ells van pujant P3, P4, P5, fins i tot, per exemple, l'educació infantil, les aules es diuen igual. Hi ha els ratolins de Crespinell, els ratolins de la Naspa, els bombers, els elefants. Llavors, el cicle inicial doncs, ja comencen amb el nom del curs en què estan.
Bàsicament el que veiem, els nens estan feliços. Quan venen els nens de l'escola Crespinell aquí amb nosaltres, estan contents i estan feliços. I els nostres els reben, són els seus amics, són companys, tots són companys. Diferents, amb unes capacitats diferents cadascú, alguns amb unes dificultats molt concretes que també els expliquem als nens. I que veuen que són nens. Després, amb el temps, ells sí que van veient que potser fan coses diferents o que nosaltres ens dirigim amb ells utilitzant doncs, sistemes de comunicació alternativa i els hi crida l'atenció i ho pregunten, però ells veuen doncs, que poden també establir relacions amb ells. Jo penso que després, quan tots els alumnes de la NASPA, per exemple, doncs siguin polítics, arquitectes, o profes, o inspectors d'Hisenda, o sigui, ells hauran compartit durant tota la seva escolaritat amb companys doncs, diferents. Jo penso que això els farà doncs, que siguin capaços d'entendre quin projecte de ciutat, quin projecte d'arquitectura, quin projecte doncs, educatiu inclou a tothom. I penso que això és un aprenentatge importantíssim. És més que res pensar que tot el que estem fent avui serà magnífic d'aquí uns anys i que tothom podrà integrar-se en una societat, que és el que volem. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola La Naspa i de l'escola Crespinell de Terrassa. Suposem que quan fa 26 anys van començar a compartir el pati, els mestres no es podien imaginar que acabarien amb un projecte tan consolidat i amb tants beneficis educatius. Gràcies per la vostra feina i per la llavor que planteu des de fa tants anys. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.